Avui el que ens uneix aquí és la conferència que farà Amadeu Altafaj sobre el futur de l'eurozona i valorar si calen o no reformes. Una cosa que ens distingeix als catalans des de molt abans, fins i tot de l'any 86, de l'any de l'adhesió d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, que és un europeisme militant, un europeisme crític, però al capdavall compromès, constructiu. Però jo he vingut a parlar potser de coses més materials, si voleu, però també hi ha un valor important al darrere, hi ha un element més transcendental que la moneda i que la Unió Econòmica i Monetària. Perquè la Unió Econòmica i Monetària és un projecte que està al cor del projecte europeu en el seu conjunt. Era un projecte, i és un projecte, o hauria de ser un projecte, que en els seus objectius té una major convergència i una prosperitat compartida, solidària, entre els països de la Unió Europea. La resposta a la crisi, que es va desenvolupar amb un cert retard, jo vaig assistir-hi de molt a prop aquests darrers anys, es va estendre a totes les vessants d'aquesta crisi, el front financer, evidentment, i aquí el projecte d'unió bancària ha estat central, però també en la vessant de la coordinació de les polítiques econòmiques i tot el sistema de vigilància entorn al semestre europeu, l'extensió de la vigilància econòmica més ençà dels aspectes pressupostaris als aspectes macroeconòmics també, els mecanismes de rescats que es van fer permanents, el que era provisional al principi, i molts altres fronts d'aquesta resposta a la crisi que s'han anat desenvolupant, però segueixen havent-hi fronts més exposats. Recuperació econòmica fràgil, problemes estructurals encara importants en alguns estats membres, en el que és un projecte destinat a fomentar la convergència i una prosperitat compartida, veiem que les divergències són més grans que mai. Tots aquests esforços en molts fronts diferents per donar resposta a la crisi, recentment van cristal·litzar en un document que s'anomena l'informe dels 5 presidents. No s'havia discutit fins ara, és una feina que havien fet els 5 presidents, el de la Comissió Europea que ho va iniciar, però també el senyor Juncker, el president de la Comissió Europea, el del Parlament Europeu, en Martin Schulz, de l'Eurogrup, en Jeroen Dijsselbloem, el president del Consell Europeu, que és el quart, en Donald Tusk, polonès, i el president del Banc Central Europeu, el Super Mario, Mario Draghi. El procés, com us deia, és com un full de ruta, és gradual. Jo crec que he estat treballant amb aquests temes, crec que és realista, és ambiciós però és realista en el temps. Per exemple, es preveu que és necessari corregir aquestes divergències en el si de l'eurozona, en particular en termes de desequilibris per balança de compte corrent, i es proposa per això la creació de consells o autoritats de competitivitat nacionals. Si hi ha les baralles que hi ha per dotar la Unió Europea d'un pressupost congelat, un marc pressupostari congelat com el que gaudim actualment, que equival, grosso modo, a 1% del producte interior brut de tota la Unió Europea, imagineu-vos si plantegéssim un pressupost de la zona euro, pels països de la zona euro, diguem, entorn del 20% del PIB d'aquests països de la zona euro. Jo vull remarcar amb aquesta anècdota la qualitat democràtica que també ha d'exhibir cada participant de la zona euro. Això no és un afer només de Frankfurt, Brussel·les, Luxemburg, sinó que és un afer en el qual, si no hi ha una apropiació
per part dels participants serà molt difícil demanar als ciutadans que acceptin una cessió de sobirania d'aquest tipus com es planteja en tots els pilars d'aquest informe. En algun moment també caldrà abordar canvis en els tractats. És a dir, com us deien aquí, en termes de sobirania s'han fet reformes que s'han posat en un embut i s'ha apretat, perquè hi havia una urgència de donar resposta a la crisi, però hi ha hagut una cessió de sobirania com no hi ha hagut com a mínim des de Maastricht. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.